L'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, ha presentat les noves botelles d'aigua de la Festa del Renaixement, etiquetades amb l'objectiu de millorar la promoció de la festa. Aquesta aigua ha estat envasada per Fontselva i distribuïda per Begudes Toscà, i se n'ha fet un llançament de 200.000 unitats que es podran trobar no només per les tavernes i restaurants de Tortosa, sinó també a la resta de la demarcació. Bel ha explicat que aquesta iniciativa respon a la voluntat de crear productes propis de la Festa del Renaixement per donar-ne una major difusió més enllà de la ciutat. De fet, l'etiqueta de les botelles d'aigua recullen les dates de les edicions de la festa del 2009 i del 2010 per tal d'ajudar a la seva promoció. Este és un dels objectius que tenim a la festa i a desenvolupar, crear els productes de la festa. Òbviament, aquesta aigua se distribueix només, no només a la festa, sinó després ells vos explicaran que també en el temps i amb l'espai també s'allargaran, cosa que ens facilita una mica el coneixement de la Festa del Renaixement i la distribució o, diguéssim, la projecció d'aquesta festa. No estem fent només la festa d'aquest any, sinó estem divulgant també la festa dels anys vinents, del 2009 i del 2010. L'empresa envasadora Manantial Fontselva i la distribuïdora Begudes Toscà han estat les encarregades de dur a terme aquesta iniciativa. El representant de Fontselva, Juanjo Barberà, ha mostrat la seva satisfacció per l'impacte i gran acceptació que ha tingut el producte. També des de Begudes Toscà, Miquel Vidal ha destacat que aquesta aigua oficial no només ajuda a la festa, sinó també al sector de la restauració. Així, per a aquesta promoció es distribuiran 120.000 unitats de botelles de litre i mig i 80.000 d'un terç. Una altra novetat de la 13a Festa del Renaixement és l'edició de 15.000 fulls desplegables i pràctics amb la graella d'espectacles i plànols indicatius dels espais de la festa. Però a part del programa, que té un altre volum, sí que hem pensat en trobar una eina que sigui de molt fàcil distribució, s'estan distribuint, de molt fàcil consulta i de molt fàcil transport, perquè això cap a qualsevol butxaca, i aquí tenim tota la festa, tota la relació dels tots els actes en totes les hores de tota la festa i en dos plànols molt indicatius. És una graella que pensem que essencialment als visitants els hi facilitarà molt la tasca, la informació. D'altra banda, Bel ha presentat el programa del Mengeu de Festa, les jornades gastronòmiques de la cuina del Renaixement organitzades conjuntament entre l'Ajuntament de Tortosa i l'Associació Plat i Got. Aquestes jornades compten amb la participació de 22 restaurants i bars del municipi amb propostes basades en receptes culinàries del segle XVI.